S'ha inaugurat ahir el primer curs del Pla de Formació en Polítiques Feministes del Consell de Mallorca. Du per nom Aula Maria José Varela, en reconeixement a la figura d'aquesta dona, primera directora insular d'Igualtat del Consell, que va morir l'any passat. El curs està organitzat en 6 sessions i està dirigit a regidors i a tècnics municipals dels diferents ajuntaments del Reguer, del Pla i del Nord de Mallorca. Demà també començarà a Manacor, perquè puguin assistir a edils del Llevant i del Migjorn de l'illa. La finalitat és aconseguir que els governs municipals construeixin a través de la seva acció política pobles més justs i més igualitaris. Incorporar la perspectiva de feminisme és evident que és necessari, no? Perquè és la meitat de la població i no se pot extreure aquesta visió. Perquè totes les polítiques se poden beneficiar d'aquest tipus d'enfocament. És la lluita de tots i els homes també, evidentment, hi han de col·laborar i han de sumar en aquesta lluita. És una contribució que fem des del Consell, des de la formació, que crec que és una part important sempre formar, fer pedagogia en tot aquest tema per poder avançar, com deia, en la igualtat.